Xàtiva presenta el llibre de la Fira d'Agost 2012. Alba Soriano ha sigut enguany la coordinadora del llibre de la Fira d'Agost de Xàtiva, al que li ha donat un aire més fresc i desenfadat. Els 5 sentits estructuren aquest volum, que ha comptat amb 22 col·laboracions. L'Ajuntament de Xàtiva ja ha presentat el llibre de la Fira d'Agost de 2012. Divendres passat, l'alcalde de la ciutat, Alfonso Rus, i el regidor de Fira i Festes, Ramon Vila, van presentar aquest volum als mitjans de comunicació i davant la presència de la regina de la Fira, Eva Martínez. També va estar present a l'acte Loles Tormo en representació de l'empresa editora del llibre, Gràfiques Tormo. Tinc que dir que el treball que se realitza en el llibre de Fira és molt fort, perquè hi ha que coordinar, hi ha que adequar i sobretot intentem recordar el que és la nostra fira, recordem els actes que hem tingut durant molts anys i sobretot posar en valor la nostra ciutat, la ciutat de Xàtiva. Per això, per primera volta, perquè son pare és un mestre, però per primera volta Alba ha sigut la que ha coordinat i treballat molt fort perquè això estiguera en temps i forma, i avui puguem cantar victòria de que a dia 27 tinguem el llibre fora. Enguany, la coordinació del llibre ha estat a càrrec d'Alba Soriano Gil, que ha volgut introduir-nos en un món de màgia i il·lusió a través de la inclusió d'imatges de xiquets a la fira. A més, la portada d'aquest volum mostra diferents llepolies i una finestra desplegable a través de la qual ens submergim en el món de la festa. D'aquesta manera, la seva autora pretén donar-li un toc desenfrenat i fresc a aquesta fira. En aquesta ocasió, el llibre s'estructura en 5 parts i cadascuna d'elles es representa amb un dels 5 sentits: la vista, l'oïda, el gust, l'olfacte i el tacte. A més, cada sentit es simbolitza amb una llepolia diferent. Hem volgut traslladar a la lectora quan era menut, amb imatges de nens en la fira vivint cadascun dels seus apartats i traslladant un element identificatiu firer a una llepolia, com també podreu veure a la portada. Aquesta edició ha comptat amb un total de 22 col·laboradors que posen a disposició dels lectors la seva visió entorn als aspectes socials, històrics i culturals de la fira. M'agradaria fer una menció especial a tots els col·laboradors que han donat la seva visió de la fira, cadascú des de la seva perspectiva. Així hem comptat amb un total de 22 col·laboradors, que excepte 2 són 2 veïns de la nostra ciutat. Els 2 forasters són Carmen Xover, responsable de comunicació de Caixa Ontinyent, i Juan Magraner, locutor de la cadena SER de València. Entre els xativins comptem amb la col·laboració dels professors Isabel Martínez, Toni Martínez i Octavi Ballester, el locutor local Félix Lluc, els periodistes Vicent Soriano i Jesús Félix Soler, el músic Miquel Juan, el director de la Casa de la Cultura Pepe Sánchez, el tècnic en turisme Antonio Martín, el dissenyador Vicent Tormo, la directora del cinema Violeta Gloria Flores i recuperem a l'historiador i cronista Agustí Ventura. A més, comptem amb articles de les joves periodistes Eva Calabuig, Ana Vicente, també Quico Díaz, Adela Escribano, la poetessa Lorena Cayuela i el llicenciat en Història de l'Art Borja Gil. Tots ells han escrit sobre la fira, un concepte que per a mi era imprescindible. Pel que fa a l'editorial Gràfiques Tormo, tant l'alcalde com el regidor de fira van voler agrair la rapidesa i la qualitat amb la que han realitzat aquest treball, i més tenint en compte que aquesta tasca ha tingut un cost zero per a l'Ajuntament. A la impremta, moltes gràcies, perquè realment, en un moment complicat i de crisi, el tindre que fer-se càrrec d'un llibre a cost zero per a l'Ajuntament, jo crec que és molt important, i tinc que donar les gràcies a Loles i a la seva família i sobretot a la seva impremta, perquè sempre que han necessitat alguna l'Ajuntament ha estat ahí. El llibre es completa amb una àmplia col·lecció d'instantànies que capturen les millors imatges de la tradicional Fira de Xàtiva i totes elles han estat cedides per AFSA. Finalment, el treball en conjunt de totes aquestes persones ha fet possible que el resultat siga un llibre de fira pel que tots es senten agraïts i orgullosos.